Jo no he vingut a dirimir qui és el que m'agrada més, sinó que he vingut a compartir aquest derbi del Baix Penedès, que és excepcional. Feia temps que volia venir i, vaja, estic veient un espectacle esportiu extraordinari, tant pel que és la qualitat i l'esforç que estan fent damunt del terreny de joc, com per l'esportivitat de què estan fent gala. A més, tinc un alcalde a cada costat, per tant, jo avui estic que he vingut allò a veure el partit només, no a prendre partit. Bé, és un partit que està molt, molt igualat, està molt nivellat. Potser per joc, i sense que això vulgui, no es pugui interpretar com cap connotació, diguem, localista, potser per joc el Vendrell doncs, ha fet un joc una mica, potser una miqueta més viu, però amb el factor pista i el contraatac que el tenen boníssim a Calafell, doncs està compensant aquest maig. I, per tant, jo considero que és un partit molt equilibrat i el resultat és reflex d'aquest equilibri. Bueno, ojalà que cada 15 dies hi hagués aquesta afluència de públic a la pista, no només de Calafell, perquè el primer partit de Vendrell també va passar el mateix, I, doncs, el que va haver és això, l'esportivitat, no? I nosaltres ja feia temps que el Baix Penedès, doncs, tindre un partit d'aquesta rivalitat, doncs, ho necessitàvem. Ho necessitàvem perquè tot això fa afició. Fa afició i reforça l'afició. I, per tant, doncs, home, jo crec que això és molt positiu. I en quant al resultat, doncs, bueno, tal com han dit, doncs, està molt igualat i esperem, doncs, passar-nos-ho bé, que ningú prengui mal, perquè amb l'esport també és important que al final ningú prengui mal i que, doncs, bueno, hi hagi un bon record de que això és sa i és bo per l'esport en general, i el Baix Penedès encara més. I molt content de que avui tinguem la presència, a part de que estiguem els dos alcaldes, que tinguem la presència del president de la Diputació de Tarragona, que és una persona doncs, entranyable i que estem molt contents que estigui entre nosaltres. Bueno, patirem com sempre, però veiem què passarà al final. Bé, molt bé. Quan veus la pista plena i veus tot això, doncs el hockey guanya, nosaltres també, i si guanyem al final encara millor. Però ja veurem, ja veurem.